Sabia que no era un tot fàcil. De fet, de fàcils no n'hi ha cap. I recordant el que deixava, va sospirar. El seu passat ja era història i va saber a què renunciar. I si en moments va continuar, en d'altres va lluitar. El cantautor tarragoní Josep Romeu va participar el passat 21 d'abril en el concert de Sant Jordi que va organitzar el Teatre El Magatzem de Tarragona, l'estudi de música d'aquesta ciutat. L'escola petjada et persegueix. L'escola mirada no s'apaga. I si per ritme tens bastó, el batet deu ser cartutxó. Romeu va interpretar primer peces pròpies amb la guitarra i després es va atrevir amb el piano per versionar Respon-me, de Lluís Llach. Amb el piano volia tocar, feia il·lusió tocar una versió de Lluís Llach i com que és un piano, doncs bé. Respon-me. Amic, que tants de cops em parles, aquí assegut, ulls abatuts, mai no has sabut dir-me allò just del nostre absurd. I avui que tinc el cos ple d'ànsia, la meva sang, les meves mans, els meus afans. Amb la col·laboració de Marc Rufín, líder de la formació Socis en Co, Josep Romeu va cloure l'actuació amb Cor Daurat, un clàssic de Neil Young. Vull existir i vull donar. He estat primer per trobar un cor daurat. Són les paraules que jo mai vist. Va seguir buscant un cor daurat i m'estic fent gran. Va seguir buscant un cor daurat i m'estic